El Palau del Lloctinent data de mitjan segle XVI i el seu nom li ve per haver estat durant un temps la seu del virrei de l'època. L'edifici resultant és la suma de parts de construccions anteriors, com ara el Palau Reial. Aprofitant en part alguns d'aquests espais i altres espais que no formaven part del Palau, es va construir aquest palau com a residència del lloctinent o virrei de Catalunya. La barreja d'estils renaixentista i gòtic és una mostra d'aquest aprofitament que també és visible a una part de l'estructura exterior. Es tracta de pedres provinents del cementiri jueu de Montjuïc. També és visible el que en el seu dia va ser l'inici d'un passadís que el comunicava directament amb la catedral. De l'edifici també destaca l'escala noble al pati. I que està tancada a dalt amb un teginat de fusta, que és probablement el més important que es conserva de l'època a Catalunya. El Palau del Lloctinent, a més de residència del virrei, va ser durant un temps seu de la Diputació de la Inquisició i una part també va ser cedit al convent de Santa Clara, però a meitat del segle XIX va ser reclamat per l'arxiu de la Corona d'Aragó. El 1836, amb la desamortització, el director de l'arxiu va reclamar al rei que li donés algun dels convents desamortitzats com a seu de l'arxiu, com a seu pròpia de l'arxiu. I, efectivament, li va adjudicar aquest convent de Santa Clara. L'edifici, restaurat el 2007, és a l'actualitat la seu històrica de l'arxiu de la Corona d'Aragó.